Moltes gràcies. Bona nit. Això se l'està passant. Aquest cap de setmana se celebren eleccions al Parlament Europeu, que és com el de Catalunya, però sense que ningú sàpiga gaire què s'hi fa i sense que s'hi parli català. Bueno, vaja, com el Parlament de Catalunya. Més o menys. A més, a cap dels dos hi és Carrizosa. Això també és veritat. Però aquesta no és la qüestió. El tema és que aquest diumenge tornem a votar. Ui! No sé si me'n recordaré, No sé si me'n recordaré. Només he votat 8 vegades! Riu-te'n tu dels tenistes. M'està sortint colze de demòcrata, a mi. A veure, Natza, votar hem votat. Hem votat 8 vegades? Però es pot saber què has estat votant? Bueno, doncs, a veure, les catalanes, Eufòria, el concurs de bellesa de les vaques d'Arbúcies, el presentador de cuines... No, però el presentador de cuines no es vota. Com que no es vota? Doncs quina barra, molta democràcia, però al final les coses importants les acaben decidint els de sempre. En fi, escolteu, mentre repensem el funcionament de l'estat de dret, us deixem amb els millors moments de la setmana. Fins ara. Aquí tenim la primera presidenta de la història de Mèxic, Claudia Sheinbaum. Notareu que és una dona perquè no és un home. Al contrari que tots els altres presidents que hi ha hagut fins ara. De fet, fixeu-vos quina colla de fifes. La primera mesura de Sheinbaum serà obrir les finestres del despatx presidencial durant una setmana per treure l'olor de puro i de desodorant, Axe. El seu partit es diu, atenció, Morena. Què dius, ara? Són sigles. Movimiento de Regeneración Nacional. Morena, mia. El partit d'esquerres mexicà, tot i que Morena és també el que et surt després de sopar en un mexicà. Aneu al tanto amb el picant. La seva principal rival era la conservadora, que es diu així, no sé si ho arribeu a veure, es diu així, però no es pronuncia Xochitl. Que és un nom que sona Xochitl, ja ho sé, sona de producte d'higiene femenina. Xochitl i a gaudir. No és això. Un moment. Morena i Xochitl? Sí. Sembla que han triat el nom de les candidates uns paletes que estaven fotent les obres. Queco, sisplau. Queco, sisplau. En realitat es pronuncia Xochitl. Xochitl. Molt més avorrit. És maco, és un nom preciós, però és més avorrit. Aquí la veiem després de votar. El que té al dit no és una piga que fot molt mala pinta. És el sistema de la tinta indeleble que utilitzen a Mèxic per marcar la gent que ja ha votat i evitar que ho tornin a fer. Funciona a l'inrevés que una discoteca. Allà, si et posen el segell, ja no hi pots tornar a entrar. Però després t'ho pots esborrar. No és tan fàcil. Estàs dient que Mèxic és una república de bananera? Déu me'n lliuri! L'única manera de treure's la tinta el mateix dia és arrencant-te la pell del dit a tires. Fa molta cosa, això, Carai. Segur que trobes algun narco que t'ho fa, a Mèxic. Sí. I ve de preu. I ve de preu. No mireu. No podem mirar. Això és per les proves. Haureu d'endevinar quin dels nostres sospitosos té fòbia a la foscor. Sí. D'acord? Foscor. Qui té fòbia a les paneroles. D'acord? Paneroles i a les agulles. Alerta. Teniu els tres sospitosos. L'Alba, en Roger i la Nàdia, d'acord? Tots tres presentats així d'entrada. Va. Què diríeu? Així d'entrada jo diria paneroles. Sí? I agulles. Agulles qui? L'Alba? L'Alba. L'Alba, agulles. Voleu que fem prova? Sí. Prova. Amb qui voleu fer la prova? Amb quin creus que serà més divertit? A veure... Amb tots tres, però jo triaria l'Alba. Vinga, l'Alba, va. Alba. Ara posarem una galeta a terra, d'acord? Sí. I t'hauràs d'imaginar que és una panerola i matar-la a cap de xancleta. Vinga, som-hi! Preparada? El que ha ideat aquesta prova és un geni. Gisseu millor, Vinga, teva, quan vulguis. Endavant, Alba, una panerola! Una panerola, mata-la! Una bèstia! Ui. Hòstia, no. Ui, està molt a prop, Ja està, ja està. No. Un altre! El tanto, cuidado, que t'ataquen! Bueno. Algun dubte? No li fan gens de por, Algun dubte de mecànica? Voleu que li fem algú altre? No, jo voldria... Panerola! Jo voldria sentir parlar a la Nàdia. Nàdia, molt bé. Què li pregunteu a la Nàdia? A veure, quina pista voleu? Personal, fòbies, pista... Personal. Vinga. Nàdia, dorms normalment acompanyat o acompanyada? Això va dirigit a la de la foscor, no és que siguem... No, és que anem a la intimitat. No. M'agradaria, però no.
M'agradaria, però no. Ara aquí... Pot ser que busqui parella o pot ser que tingui por a la foscor. Sap greu si hem obert. O vol que li llepin el tatuatge. Després parlem. Sí, val, val. Bueno. Ara volem pista. Pista? Vinga, pista, perquè aneu molt perduts. Bueno, hem fet aquesta selecció, però no ho tenim molt clar. La persona que té por a la foscor, fòbia a la foscor, també té fòbia als cargols cuinats. Ideal per viure a Lleida. Jo no hi veig relació. A veure, a la foscor i als cargols cuinats. Correcte. O sigui, no la pots portar a un restaurant. Un restaurant d'aquests de les... No! Menja cargols. T'encantarà la cita que t'he preparat. Sí. És la decisió final, comprovem-ho. Nàdia, tens fòbia a les agulles? No. Vaja. Ja comencem malament. Alba, tens por a la foscor? Sí. Bravo! Per tant, és evident, en Roger... No digueu res, eh? No tens fòbia a les paneroles. No. Per tant, entenc que Roger a les agulles, Nàdia a les paneroles, fem un canvi. A veure, Roger, com és que portes... Explica'm això. Portes tatuatges i les agulles, i com ho fas? Intentar no pensar-hi. Vaya fòbia de merda. Si intentant no pensar-hi, ja soluciona la cosa. Passa molt barato. Escaquejar-se de la feina, aprovat o cancel·lat? Home. Aprovat, ja està, vinga. Escolta, mira, és per feina. Bueno, resulta que una teleoperadora gallega, que aquí ho estan llegint, s'ha trucat a ella mateixa mentre treballava. Ho ha fet més de 100 vegades. El número era no un 906 d'aquests que costa 450 euros al minut, sinó que era un d'aquests de Play. O sigui, baratos, no, que no costava. S'ha trucat, ella era teleoperadora, s'ha trucat ella més de 100 vegades de cara que la seva línia de teleoperadora... No s'ho pot dir en castellà, eh? També tenim teleoperadores en català, però bueno, teleoperadora estigués ocupada i ella pogués anar a descansar. O sigui, ella es trucava a si mateixa, deixava el telèfon i se n'anava a fer les seves coses. Aprovada, joder, aprovada! A veure, no, et vaig a dir per què. A veure, amplia-ho una mica, això. Em sembla brillant. Una persona, teleoperadora gallega, que et truques a tu mateixa i li piruleja la pròpia empresa de teleoperacions, és que ho trobo brillant, perquè la classe treballadora, jo torno a insistir en aquest programa, que sembla que no em faci vostès cas, diguéssim, tot el que sigui pirulejar el gran capital, a mi sembla brillant. Tot el que sigui robar a l'empresa, però robar a l'empresa! O sigui, pública, privada, semi, tal. A mi Koldo, el senyor Koldo, que li ha robat a Espanya, presumptament, em sembla molt bé, s'ha d'anar robant a tot... Jo vinc aquí a TV3 i jo robo el paper de pla de vàter. És veritat. Que a mi no m'hi cap a la... Perquè aquest és industrial, perquè hi ha moltíssim cul aquí, molta merda... Però simple fet, pel fet de robar-ho ja t'agrada. Però jo el robo, perquè jo robo la prapa, que n'he robat dos avui, per exemple. I aquest també, mira, aquest que ja estava més... Aquest és el mateix, però se m'ha acabat. Doncs jo me'n vaig al paper de plata que... Ai, paper de plata. El paper de plata també n'he robat. Vaig a cuidar-me. Però no confonguis. Pòssits! Endavant amb el pòssit de TV3! Endavant amb això! Això ara m'ho enduré a casa! Tot el paper! Jo m'ho enduc tot! Aquest paper és d'aquí. Home, té, ja te'l regalo, ja ho veus. No, no en vull jo. Sí, que tots sabem que també cagues. Sí. I tant. Que és igual, perquè això no t'hi cap a la cap. No, és igual. No, no hi cap, això. Però jo em faig de mòmia, joder. Però robo a l'empresa. Com pot ser? Tot el que sigui robar temps, tot el que sigui vostès, el gran capital, hem d'acabar amb el capitalisme. I es comença a funcionar la revolució d'aquestes dels treballadors? No! A funcionar de la guillotina? No! Doncs s'ha d'anar fent amb la gota malaia. Anar robant a l'empresa per aquí, anar robant per allà, que es quedi el capital eixut. Jo estic per la dissolució del treball. Ostres, mare. Stop work! Estàs anant molt lluny, eh? Stop work! Aquí no treballarà ni Déu. Jo això ho estic fent perquè no cobro, que ara ho he de dir, perquè jo soc ric de família. Però vostès deixin... Tu, que ets càmera, ja te les pots pirar. No. A la merda el treball. Aquest senyor té un horari i un contracte. Aprovada aquesta senyora. Què? Aquest senyor és un treballador de TV3. Aquest senyor farà el que jo li digui, perquè aquest senyor és un revolucionari, que jo ho sé, i vostè és un d'aquests de la... Com és aquesta gent que els treballadors s'agrupen? Comitè. És del comitè, això que ha dit ell. I tu te'n pots anar ara mateix. Ja, que baixi el director de la TV3 o qui sigui que dirigeixi això ara, i que s'hi posi ell!
Podries aprovar o cancel·lar? El president... Aprovat, no? Quina era la pregunta? Escaquejar-se de la feina. Aprovat. Aprovat. Endavant. Vols ser el graciós del grup, eh? Vine de Públic a l'Està passant i veuràs el que no has de fer. Envia'ns un WhatsApp o, si prefereixes, un correu. Avui el Consell de Ministres ha aprovat un avantprojecte de llei per la protecció dels menors a internet, que obligarà a ordinadors, televisors i mòbils que incloguin un control parental. Per fi! O sigui, ja era hora que algú controli els pares, si us plau. Pareu d'enviar fotos dels vostres fills, pesats. O sigui, els bebès són tots iguals de lletjos. I els adolescents són greixosos. Prou! Bé, això et passa per tenir amics. Però el control parental no és per controlar els pares, que és una gran idea, sinó els menors. Segons un estudi d'UNICEF, el primer mòbil s'obté als 11 anys i s'utilitza en una mitjana de 5 hores al dia. 5 hores són moltes hores. És el que dura, per exemple, una etapa del Tour de França. O 10 documentals dels 30 minuts seguits. O fins i tot pots anar a Madrid, fer un pipí molt ràpid a Totxa i tornar... Home, la veritat, vistes aquestes alternatives, potser és millor que els adolescents estiguin 5 hores amb el mòbil. Una de les propostes de la llei és fer una app per verificar l'edat dels usuaris. Encara no s'ha especificat com funcionarà, però un sistema infal·lible és fer que responguin preguntes com ara: què es deia als anys 80? Guai del Paraguai? Guai del Uruguai? O guai de l'Estat Lliure Associat de les Illes Marianes del Nord? Però la proposta de llei també inclou altres mesures. Un programa d'alfabetització digital als centres escolars per aprendre a detectar, per exemple, quan s'està davant d'una notícia falsa. També es crea un protocol específic perquè els pediatres detectin usos problemàtics de les pantalles. A veure, no cal un programa per saber si un menor és addicte a internet. Ho notareu si quan té gana demana el biberó per Globo. És que ja m'ho he imaginat, eh? Sí, no, jo també. No, és que existe. Però passa, està passant. Està passant. A mi, Nats, em preocupa que la canalla tingui una assignatura per identificar fake news. Home, però no et sembla important la desinformació? Sí que em sembla important, però imagina't les classes. Avui estudiarem les fake news del Mundo, de la Razón i de la quan els vostres pares us van dir que havien dut el gos a una grangeta. Aquesta edició de l'Eurocopa, a més, comptarà amb una picada d'ulleta als amants de la cultura, que és que la selecció de Bèlgica disputarà l'Eurocopa amb un uniforme d'homenatge a Tintín. Ah, molt bé. És això que estem veient ara? Que és el Tintín, sí. Sí, un és el Tintín, l'altre... Aquí encara hi arribo. Veiem la imatge... No, l'altre és el Capità Haddock. Que es veu més clar, mira. Ah, molt bé, molt bé. Aquí es veu més clar, no? Està bé. M'agrada molt, m'agrada molt. La idea meravellosa. A mi m'agrada tot els uniformes aquests que porten coll. Jo sí, els compro. Això que prega aquí, tanceta una mica. Els italians ho feien molt, això. Sí, els italians sempre han tingut molt bon gust amb les... Jo trobo molt encertat que hagin decidit no vestir els jugadors racialitzats de negre, diguéssim, tal com es dibuixava Hergé, perquè sortirien tots a jugar despullats amb una llança a la mà i un os aquí entre les fosses nasals, no? Així està millor. Sí, jo el que trobo és que els pantalons també haurien de ser com els del Tintín, que li arribava pràcticament... Aquests de golf, o no sé com en deies. Sí, sí. En tot cas, vestir els jugadors de Tintín és una iniciativa original, que porta una mica de vida, aquest esport amb tan poca imaginació com és el futbol. Jo crec que els altres països també haurien de vestir els seus jugadors com personatges dels seus còmics. A veure. Per exemple, a França, aquest és el Kylian Mbappé, el flamant nou fitxatge d'Isabel Díaz Ayuso i del Ministeri d'Hacienda, va vestit amb els colors tradicionals de la selecció francesa, els bleus. Le coq esportif. Doncs el podríem vestir d'Obèlix. Surt amb la disfressa aquesta de persona amb sobrepès. Però amb menhir? Amb menhir, a jugar amb menhir. Has de jugar amb un menhir aquí, carregant-lo. Jo trobo bastant divertit. D'Astèrix no, perquè la poció màgica segurament comptaria com a dopatge. Això no podria ser. Ja li contava a l'Astèrix. I de Lucky Luke tampoc, primer perquè era belga,
I segon, perquè l'últim jugador que li van permetre això dels tiros era Maradona i no va acabar... No va acabar bé. Passem al següent exemple. El combinat de seleccions autonòmiques anomenat Espanya. Aquí tenim a Pedri, o el que queda de Pedri, el futbolista que juga amb Espanya i es recupera amb el Barça. Sembla que la pròrroga hagi durat 200 dies, no? Està molt... No sembla un milionari, saps? O sigui, no pot ser que un milionari digui aquesta cosa. Home, però un milionari no es pot dir Pedri, també t'ho dic, eh? També és veritat, també és veritat. És un iconoclasta. Jugant amb Espanya, lògicament, Pedri hauria d'anar disfressat amb l'uniforme de Mortadelo. Jo crec que estaria... Estaria guai que sortís un Mortadelo. Le he dado el cambiazo, jefe! Aquí tenim a Pedri. I li canvia la pilota per una síndria. És usted un mendrugo! Bueno, divertit. Centenars d'equívocs hilarants, com els de Mortadelo. I, finalment, el grup de les seleccions sense estat, Catalunya. Aquí tenim el gran Carles Puyol, vestit amb els colors de la selecció catalana. Catalunya ha donat molts personatges icònics del còmic. Tenim el Massa Gran, de Folk i Torres. L'Ot, el Bruixot, del Picanyol. Jo crec que, si volem fer un homenatge a un personatge català que hagi transcendit generacions, hauríem d'anar tots vestits de Al Patufet. Aquí tenim a... Hòstia, però... Puyol amb el pa... Molt a favor, a mi m'agrada molt. A la retina no va bé per rematar de cap, eh? Bueno. No, la veritat que no, però bueno. Té la gràcia que, com el Patufet és petitet com un cigronet, els jugadors haurien de jugar de genolls. És una metàfora de com vivim els catalans, no? Frederic X de Dinamarca, també conegut com a rei porno. Bé, només li dic jo, això, per la X. Ja, no, sí que s'ha entès, sí. Pensava que ho deies per la xarxa social. També. Aquest és el Donald Trump. Ha pres la seva primera decisió important des que és rei. Què és? Pujar-se el sou. Sí, senyor, eh? Sí, senyor. Se l'ha pujat en 4,5 milions d'euros més i ara cobrarà... 20 milions d'euros a l'any. Però és que els homes necessiten més diners, jo estic a favor. També heu de tenir en compte que d'aquí s'han de descomptar les despeses reials, que és manteniment de palaus. No és el mateix que mantenir un pis de l'Eixample de Barcelona. No les vulguis tenir, Núria. La calefacció, escolta, no s'escalfa amb un foc a terra i quatre troncs. A Dinamarca fa fred, eh? Clar, fa més fred que Viella. Has de pagar una plataforma. Sí. Has de pagar per veure Borgen. Bueno, et poses allò radial, no? La calefacció, allò val dir. Que heu vist que hi ha gent que es posa una plataforma molt coneguda a la tele, que és un foc a terra. Sí. Això no sé si és molt guai o molt friqui, no ho sé, jo no ho qüestionaré. Bueno, és una mica d'idiota, però... A part d'això... En fi, que en aquests 20 milions d'euros també hi ha el sou de la seva mare, que va abdicar, o sigui, ell no és rei perquè es va morir la seva mare, és rei perquè va abdicar a la seva mare. I de la seva dona, Mary, que s'emporti un 10% del total. Per aguantar-lo a ell. Com a comissió. Poc em sembla. Poc em sembla. A mi també em sembla poc. A mi també em sembla poc. Sí, sí. I també calen diners per anar a Madrid a veure la Genoveva a Casanova per arreglar-li la rentadora. Jo no dic que hagi passat res. Que és l'amant. No. Van sortir a la portada de lectures que ell va anar un dia de nit a l'apartament d'ella de Madrid, però a fer-li alguna reparació, perquè es veu que és molt manetes. Es veu que és molt manetes, és una reparació... Bob manetes. Sí, alguna cosa així. Bé, això ha estat molt polèmic per tres raons, d'acord? Perquè només un mes després d'arribar al tro, Frederic i Mary, que van marxar de vacances, que mireu-los aquí, que semblen els pares d'Elsa de Frozen, doncs van dir... Hòstia, això és real? Sí, és real i real. Hòstia, però per anar al lavabo, això és incomodíssim. Ostres, no ho havia pensat, això. Sí, hòstia, pitjor que un peto, eh? Sí. Va, potser entra en el sou i aguantar-se el pipí, no? Això també és veritat. Però és fatal per la cel·lulitis, no ho feu. No us ho aguanteu. Això m'han explicat. Total, que van marxar de vacances a Suïssa, a un xalet molt polèmic, perquè es va descobrir que quan ells no hi anaven, el llogaven a l'Airbnb. No! Cada vegada em cauen millor. És que, com si es fes falta la pasta, que teniu 20 milions d'euros a l'any! És una vergonya, tio. Ens l'haurien de llogar de franc a nosaltres. Després diuen dels catalans, eh? Poca broma. Segona raó de la polèmica, s'han fet reforma al Palau d'Estiu, de més de 30 habitacions. Com veieu, les vacances són una prioritat per ells. I es preocupen més que qualsevol altra cosa, perquè encara no han fet res com a reis. I la tercera raó... I què vols que facin com a reis? Home, doncs no sé... La cavalcada. Trobo que fan el que han de fer, anar de vacances. Clar, no fer res. Però reis és no fer res. Això és veritat. I la tercera raó, per mi, la més greu, és que el setembre del 2022, la reina Margalida, que és aquesta senyora
amb cara de personatge de Joc de Trons i que fuma com una carretera. Oh, és interessant, aquesta senyora. Aquesta senyora és molt interessant. Sí. Va decidir treure el títol de prínceps a 4 dels seus nets per estalviar. Doncs ara ja sabem on aniran aquests estalvis. A fer que Frederic sigui Frederic. En plana internacional, aquesta matinada, el president dels Estats Units, Joe Biden, ha anunciat un decret que permetrà les devolucions en calent. Només podran entrar 2.500 migrants diaris al país. La resta, que entrin a partir d'aquest número, seran retornats a Mèxic. Més que guàrdies de frontera, necessitaran porters de discoteca, de rotllo no. A full, està ple, i posaran un cordillet de vellut al llarg de tota la frontera. I amb allò ja no passes, perquè... No. El vellut... I suadeix moltíssim. Oh, vellut, vellut, no! Va de retro, vellut! A les discoteques no et deixaven entrar amb bambes blanques, a la frontera serà, quan és a piel tan negra, tu no entres. Exacte. Sí, per parlar d'aquesta sorprenent mesura, venint d'un govern demòcrata americà, contactem ara amb un expert en política americana. Bona nit, senyor Andrés Feingold. Sí? Andrés. Bona nit des de Washington, Òscar. Una cosa, a Washington ara mateix no hauria de ser migdia, Andrés? Ah, sí, perdó. Val. Però això com ho... Val, bueno, ja està. Ara sí. Bon dia des de Washington, Òscar. Molt bé, bon dia. Una cosa, Andrés, a veure si ho podem fer fluid. Vostè, en principi, és expert en política americana. Quina valoració en fa de la proposta del president nord-americà de retornar alguns immigrants? Bé, ja se sap que Donald Trump és un polític d'ultradreta, no. Així que les seves propostes ja no sorprenen ningú. Ja, bueno, el president ara mateix, de fet, és Biden. De fet, està acabant el mandat, però vostè no és expert en política americana? Perdoni la pregunta. A veure, jo sóc expert i porto una americana. A més, a Amèrica hi ha molts països i, de moment, he començat per la A, Argentina, que és el meu país i ja me'l sé. Bueno, clar, sí. I ara estic per Antigua i Barbuda. Va. Però la Barbuda m'està costant perquè és un tema molt pelut. Centrem-nos en el tema de les devolucions en calent, Andrés. Pels que no siguin experts, com vostè, ens pot explicar en què consisteix? Una devolució en calent és quan compres una peça de roba, uns calçotets, per exemple, i els tornes perquè no et van bé. I el botiguer et diu, ui, estan calents. Llavors no els pots tornar, perquè vol dir que han estat en contacte amb les teves parts. No, Andrés, no parlàvem de calçotets, parlàvem d'immigrants, de les devolucions en calent de persones a la frontera entre els Estats Units i Mèxic. Ah, a la frontera entre Mèxic i els Estats Units, qualsevol devolució que facis sempre és en calent. Estan a 50 graus. Ja, bueno... Què és una equació? Què és una equació? Molt bona pregunta. Una equació és... Sí. X més 4 igual a 8. Sí. D'acord? Sí. Una equació és una operació a la que li falta alguna cosa. Una operació matemàtica, s'entén. Sí. A les operacions de trasplantament hi ha un moment en què també falta alguna cosa. Sí, però... Si alguna cosa no hi és, torna a ser-hi, però no va d'això. Ah, és una altra història. Sí, d'acord? És veritat. Sí, d'acord. Aquest alguna cosa que falta li direm incògnita. I l'equació es tracta de saber quin valor té aquesta incògnita. I si vaig a poc a poc, però perquè m'ho estic explicant a mi, eh? Va. I si és una incògnita, per què representa amb una X i no amb Felipe González? O amb, bona o pregunta. O amb un bona, signe d'interrogació, sí. Per exemple. Sí, bona pregunta. Això es representa amb una X perquè així et recorda els pop-ups, els anuncis aquests que et surten a internet. Sí, a casa i et venen ganes com d'apartar-la. Es tracta d'apartar-la, et venen ganes com d'apartar això. Sí, senyor. Què vol dir apartar-la exactament? Doncs que... Gràcies per fer aquesta pregunta. Gràcies. Gràcies. No, gràcies. Ja, bé, quina... Formalitzem donar la mà als alumnes. Sí. No, gràcies per fer aquesta pregunta, senyor. Per saber quin és el valor de X
hem d'apartar X, l'hem de deixar sola a X. Vale? Perdoni, profe, això no és bullying? Sí que ho és. No, no és bullying. Sí que ho és. No és bullying. És una mica de bullying, és una mica de bullying, però no apliquis moral a les matemàtiques. No tenen moral les matemàtiques. Oh, no tenen moral. Però si ara a mi m'han dit que ara són socioafectives. No són socioafectives les matemàtiques. Mira la bossa. La X té moltes ganes d'estar sola per retrobar-se amb ella mateixa. Sí, d'acord? Sí, ara, ara, dient, ben explicat. Quina és la meva identitat? M'aparto, vale? Sí. I ho pensa, d'acord. Com podem deixar la X apartada, sola i trista? Doncs portant els números del seu costat, sí, vale? Del seu costat de l'igual, cap a l'altre costat de l'igual. Aquest 4 d'aquí, sí, l'haurem de passar a l'altre costat de l'igual. I l'altre costat de l'igual és una mica com Stranger Things. Heu vist Stranger Things? No, sí, però he llegit. Hi ha com una dimensió, que és al revés de la... I aquí és una dimensió invertida. Llavors, hem de passar per l'igual de Stranger Things i fer... I aquest 4 més 4 d'aquí, a l'altra banda de l'igual, és menys 4, d'acord? Passa en negatiu. Passa a... Ja està, ja està. Aleshores, què tenim ara aquí? Tenim que X és igual a 8 menys 4, per tant, X, si no anem amb la moto aquella elèctrica, és igual a 4. 4. D'acord? Home. Va, molt bé. Molt, home, clar, molt bé. Molt bé. Un moment, un moment. Un moment. La gent dient, profe. Profe. Aplaudint, eh? És que si no arribava aquí, tela, eh? Jo a partir d'aquí sí, ja està. Com ho sabem? Ara què fem? Comprovem-ho. Sí. No ens ho acabem de creure. Ai, no sé aquesta matemàtica. No. Comprovem-ho. Sí. Substituïm, no? I què diu a la 4? Anem a veure si és una cosa. Què pa? Una pregunta, profe. Això et costava, moltíssim, a la teva època? Moltíssim. Bueno, molt penses bé. Penses que és fàcil? Que... Home, bueno, per vas de llest. Vine a la pissarra. Vine a la pissarra! Ara. Vine a la pissarra! Foli. Vinga, aviam. Mira, i si posa... què passa si l'operació és, en comptes d'una suma, és una multiplicació, no? 4X, que és una multiplicació, sí, és igual a 8, per exemple. Sí. Vale? Què passa? Quan és? Oscar, 4... Tu també tens rotulador? Vas de llest bé, eh? Vas de llest bé. Me l'ha deixat el col·lega. Va, què passa? Aquí representa... Està multiplicant, no? Doncs quan passa... A l'altra banda, què és? Passa com... divideix. Per tant, X és igual a 8 entre 4, surt igual a 2. Va, per tant, la X és 2. 4 per 2, 8. Hòstia, profe, t'està pintant la cara, profe! Què? Sí. Què? No! M'està pintant la cara. Seu, nen, seu. Jair, on X... Jair, a la pissarra. On X és igual... Jair, a la pissarra. No. Aquí tothom és molt intel·ligent. Aquí tothom és l'hòstia, eh? No. Mira, 12 més, jo què sé, X menys 5 igual a 25 menys 5. Ala, bonico! Ha anat a fer mal, eh? Ala! Ha anat a fer mal. Tens un minut. Crono! Tens un minut per resoldre això. Doncs això, a veure, espera't un moment. Això són, mira, són 25 menys 5. Menys 5? La vida et desconcentrarà. Més, menys 12 més 5. Sí, són 20, 12, són 8 més... 13, 13! X igual a 13. A veure, ha anat molt ràpid, això, eh? Jo no sé si... Això són 20... Aquí un senyor random ha dit que sí. Sí, té raó, són 13. Va, seu. També és molt típic d'Europa els programes d'intercanvi de joves, com les guerres mundials, sí, o els Erasmus. Ah. L'any 89 a Barcelona es va preparar una activitat molt especial pels estudiants que venien. Aquests nois i noies que pugen als camions de recollida d'escombraries no són treballadors llogats pels serveis de neteja de Barcelona. Són un grup de 15 estudiants holandesos i alemanys que aquests dies visiten la ciutat dins del programa europeu d'intercanvi Erasmus, convidats pel Centre Creis, que depèn de la Universitat de Barcelona. A més del funcionament dels serveis municipals, els estudiants europeus han pogut conèixer la fauna nocturna de la ciutat. Han vist la gent que dorm al carrer i les deixalles dels qui tenen casa. Sí, senyor.
persones sense llar i escombraries han envellit perfectament aquest safari de la Beceneta. Mm. I els alumnes. Els alumnes, sí, perquè els alumnes eren repetidors, no? Per l'aspecte que tenien. Potser mentien, perquè volien tenir accés a aquest tour exclusiu. Sí, sí, sí. Perquè no s'ha acabat, no? Aquesta magnífica ruta de la Barcelona preolímpica. Fins diumenge aquests joves holandesos i alemanys podran conèixer també allò que els turistes mai no veuen. Els portaran a visitar una presó, passejaran per barris com el Raval i la Mina i participaran en xerrades sobre qüestions com el bilingüisme, els moviments polítics alternatius i la vida de les comunitats filipina, marroquina i africana a Catalunya. Però no tot han de ser visites i xerrades. Aquesta matinada, quan han acabat el recorregut nocturn, han començat el dia amb l'equivalent d'un còctel d'honor. Han compartit el tradicional carajillo amb els seus encantats anfitrions, els empleats dels serveis municipals de neteja. Clar, o sigui, però... han fet el que la majoria de catalans no hem fet en la vida. En sí, la vida, mai. O sigui, han vingut a Catalunya a passar-ho malament, no? Han dit, no anireu al bar, vosaltres ja sabem a què veniu. Ara veniu a la xerrada sobre bilingüisme. Què és això? Perquè ho expliqueu a casa. Clar, el tema aquest d'anar a fer el carajillo amb la gent dels serveis de neteja... Sí. No descarto que la maniobra era posar-los els uniformes i llavors que passessin a treballar ells. Sí. I els de la neteja que es quedessin al bar. Que es quedessin d'Erasmus. D'Erasmus. I llavors s'enrotllessin entre ells, paguessin, vomitessin, vinguessin els de la neteja, i així tanquem aquest cicle de la vida. Clar que sí. Home, doncs estava molt ben pensat. Sí, i tant. La imatge que tenim de la Venus de Botticelli és aquesta imatge una mica lànguida, no? Com? Ah, sí? Bueno, aquesta mirada així com més perduda. Així com perduda, no, però això era perquè em deia, posa cara perduda, que jo... No em costava, no em costava massa, perquè eren moltes hores. Sí, clar, clar. Hòstia, moltes hores! Mira, mira, mira. Per cert, també se m'ha descolorit una mica el cabell, eh? Sí, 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 el tenies una mica més vermell. Ja, perquè me'l vaig decolorar al final. Perquè estava cansada, ja portava 7 segles amb el cabell vermell i dic... Sí, escolta, i analitzant una mica el quadre ara que el tenim aquí, aquesta gent que t'acompanyava, qui eren? Doncs mira, la meva cosina, la Nerea, és la Nerea, i aquests són els meus dos nebots, saps? El Frank i l'Alan. Jo tenia entès que era el déu del vent, Zèfir, i la seva esposa, la Nimfa, no? I eren cosins, o sigui, és un programa de Netflix. Sí, eren els cosins. A veure, després t'ho venen... Clar, és que també la cosa s'ha de vendre perquè pugi el preu, és que... Clar, és que jo en realitat em dic Sheila. Què dius? Jo sóc de Nou Barris, m'explico? Jo sóc de Nou Barris. I com acabes... Com acabes a mans de Botticelli? Doncs mira, un anunci que vaig veure jo, que en aquella època no hi havia internet i tal. No, vull dir que era escrit amb pedra. Estava, tu, perdona, tu estaves a Itàlia, què, fent? No, estava a Nou Barris. Ah. Sí, vale. Llavors jo estava allà... De Barcelona. Sí, estava en plan del pal super de chill, no? Sí. I allò que, bueno, que arriba una paloma mensajera i diu, no, que necessiten algú per un quadre, no sé què. Diu, pues vale. Total, tampoc, vull dir que, saps? Vull dir que també estava sense curro... Sí. Ho havia deixat amb el nòvio, estava fatal. Era el moment de marxar a Itàlia i... Jo vaig dir, saps què? Pues sí, va, vaig a Itàlia i tal. I vaig anar allà, en plan, sí, posa't aquí i tal. Diu, bueno, ja et trucarem. I vaig treure un altre colom missatger i aquella em va dir, t'hem agafat. T'hem agafat. Ostres, doncs aquesta història jo crec que és bastant desconeguda. Jo fins ara no l'havia sentit. Parlant de gent desconeguda, el pintor, el Botticelli, també és un personatge... Boti. Sí. Jo li deia, Boti, fill de puta, qui no voti. No. També era broma, eh? 8 hores de preguntes dificilíssimes, Natza, enrabassades, dies sense dormir, ni veure la llum del dia, va ser horrorós, Natza, horrorós. Però jo, la selectivitat d'abans, d'acord, que era dura, però jo no recordo haver-ho passat tan malament. Quina selectivitat? Jo parlo del dia que em van interrogar a Guantánamo. Mira, jo, si vols un consell, mai revelis secrets d'estat del Pentàgon. S'ho prenen fatal, tia. Hòstia, ei, perdoneu, ja torneu a ser aquí, doncs això és tot per avui. Gràcies i adéu.